Diuen els que en saben que tot va començar amb un gran esclafit i que en expandir-se les coses d'un punt minúscul fins on estem ara probablement va crear-se més d'un univers possible. A voltes diuen que infinits, però tots guiats, si fa no fa, per les mateixes regles. En un d'ells, que no tinc massa clar si és el nostre o un que se li assembla molt, hi va viure farà cosa de 100 anys un dolçainer il·lustre. Bé, il·lustre, tractant-se d'un dolçainer i més de l'època en què parlem és dir molt. És cert que tothom el considerava l'ànima de la festa, col·laborador o inductor necessari de totes les celebracions en un món on encara la música en directe era l'únic recurs. Però pesava sobre ell la mateixa mena de malfiança popular que des de temps immemorials ha forçat a la gent del gremi de l'espectacle a viure i ser soterrats fora de les muralles de les ciutats. No pot dir-se que en el seu cas resultara injustificat. Anem a pams. En primer lloc, a Xàbia, que és on vivia, ja no n'hi havia de muralles. Mig segle enrere, els sabuts havien considerat que les relíquies medievals obstaculitzaven el creixement urbanístic. Si bé d'atacs berberiscos ja no n'hi havia, no feia falta tancar el poble a les nits, encara tardarien a descobrir que els pirates, més que desapareixen, s'havien quedat dins. Però no ens despistem. El cas és que de muralles físiques ja no n'hi havia, però quedaven les mentals, que acostumen a ser més persistents en l'art d'excloure. Als pobles, malgrat la fama d'oberts que ens agrada donar-nos com a mediterranis i oberts al món, sempre ens ha agradat tindre una idea clara de qui es queda dins i qui es queda fora. En un poble de llauraors i uns pocs pescadors que no feia més que enviar fills i filles a l'estranger des de l'arribada de la temible filoxera, els forasters que venien, en compte d'anar-se'n, eren cosa sospitosa. I els que no tenien una faena identificable, més encara. El nostre protagonista reunia d'una manera o d'altra totes les dues condicions. No era, certament, pel nom. Dir-se Bertomeu o Tolo i de cognom Segarra el convertia a priori en un vilatà totalment homologable. Portava el nom de l'avi patern, que, com en el cas de tants altres barons del poble, coincidia amb el sant titular de la parròquia, això és, Sant Bertomeu. I, per tant, l'havien batejat i combregat allí mateix, en una església de Tosca que es reunia també la condició de fortalesa, perquè era entre les seues inicials 4 parets on els primers xaviencs s'havien refugiat dels pirates quan no hi havia ni muralles. Existia, però, una forta particularitat local que marcaria molt la vida del nostre protagonista. A Xàbia, el titular de la parròquia no coincideix amb el patró, que és Sant Sebastià Màrtir, el soldat romà assagetat. Però per posar-ho encara més difícil, cap dels dos és tampoc el protagonista de les festes majors. Fora de les muralles existeixen, si fa no fa, des de la mateixa època de l'Església, una sèrie d'ermites disperses pel terme. I si bé nominalment estan dedicades a diversos sants i advocacions marianes, els seus emplaçaments i elements, turons, empoblats preromans, fonts antigues, fa pensar que arrelen més profundes en la història que la pròpia religió catòlica. En dues d'aquestes ermites se celebren des d'antic festivitats vinculades als solsticis i a la fertilitat. Al Pujol de Santa Llúcia, pels volts del solstici d'hivern, i al més modest Pujol de Sant Joan, on ara es troba el cementeri vell, una de vinculada al solstici d'estiu. Allà davant l'ermita, s'hi celebrava cada mes de juny un porrat presidit per la presència del foc. Es cremaven els trastos vells, es torraven faves, carxofes i més fruits de temporada, i sobretot es ballava i saltava abillats amb corones d'herba de vidriella, demanant al foc i al sant per la fertilitat de les collites i les parelles per vindre.
En tot aquest ritual, el sacerdot titular de Sant Bartomeu hi tenia més bé poc paper. Ningú no esperava la seva benedicció per celebrar els rituals. Sí, en canvi, era important el paper de Tolo Segarra. Com el seu pare, abans d'ell, exercia de dolçainer titular i era, per tant, qui coneixia i sabia tocar les tonades necessàries per a les danses de Sant Joan que regixen el ritual al voltant del foc. I això, sense voler, generava entre tots dos una certa distància, ja sense tindre en compte que Tolo era més bé poc assidu als oficis religiosos i portava una vida que a ulls del senyor retor, però també de la gent d'ordre de la localitat, podríem definir com a dissoluta. La relació, com ja he dit, li venia de casa. Com a fill únic de Joan Baptista, àlies Batiste Segarra, la successió en l'ofici resultava cosa natural. Així es transmetia de normal la professió de dolçainer. Però, com se sol dir, no només s'hereten els bancals. De Batiste, consagrat músic de banda i seductor, li havia quedat no només l'instint per a la música i la bona planta, sinó també la seva aversió al treball estable i correlativa estima per l'alcohol i el món de la nit. Així vist, podeu imaginar-vos que l'herència, pel que fa a les possessions materials, li'n va quedar ben poca. En quant a sa mare, era d'una altra pasta, o potser no tant. Bé, igual és millor que ho conte ell. Tolo, dis-los-ho tu, que estàs ahí sense fer res, i total, tu eres el protagonista de tot això. Ma mare era de Xàtiva i venia d'una família de bé, de xavos. Però va ser rebotada i no va voler casar-se amb un senyor de Carcaixent al que li havien promès. Va aprofitar unes festes per a fugar-se amb mon pare, que li va prometre que faria carrera al món de la faràndula. Es va casar amb ella ja prenyada i la van desheretar. Els pares no li van perdonar mai que es fugara amb un perdulari. En el temps, ni carrera ni diners, ella tampoc el va perdonar a ell. On vaig néixer en pecat, mossèn Vicent, un rector jove del seminari, no volia batejar-me. I la veritat és que mai mos hem portat bé. Però a veure, no te'n vagis per les branques, no parlàvem de ta mare. Ma mare va aguantar uns quants anys, però al final se'n va anar a provar sort a París. Va dir que tornaria. Al principi enviava moltes cartes, després menys, i al final res. Tot això és per explicar el meu accent de la costera de la Marina. Tot el poble pensa que sóc foraster. Ai, si no fora pels teus iaios, no sé què hauries fet. Tolo va estar destinat a la guerra de Cuba un grapat d'anys de la seva joventut. La seva condició de músic va lliurar-lo d'entrar en combat tret d'un parell d'ocasions comptades. Ho dic per la trompeta, és clar, tan volguda per la professió marcial. La dolçaina poc interessava. Al contrari de la mitja dotzena dels seus quintos que no tornaren ni en caixes després del desastre de 1898, Tolo va tornar d'una peça, però sense honors i amb una fama de perdulari en part merescuda. Bé fora pel que havia mamat a casa o pels horrors que va veure la guerra, de la qual no en solia parlar ni ebri, Tolo va decidir seguir el camí de son pare, que va morir jove a causa dels excessos, fent de la dolçaina el seu ofici quasi exclusiu al llarg i ample de la Marina Alta. Només en els moments difícils de l'hivern es plantejava, i molt esporàdicament, de pescar alguna cosa per clavar-se a la boca. En tornar de Cuba, els seus avis havien mort. Dels seus pares no se'n sabia res i els seus cosins havien arrabassat l'escassa herència.
Va tocar-li en sort la caseta de fadrí del iaio Tolo. Apenes una barraca de pescadors a la partida del Portitxol, a vista de l'illa, que ningú no s'havia molestat a ocupar per la seva llunyania del centre urbà i la incomoditat d'accés. I la van cedir de bon grat amb tal que s'avinguera a no discutir la resta del repartiment. Ell igualment de la vinya i les panses no en volia saber res, i menys encara de la botiga de queviures del carrer del Tossal. La feina feixuga li la deixava als altres. Ell havia nascut per a viure i no per a treballar, i prou malament ho havia passat ja a les Amèriques fent el servei militar. Es corria la comarca amunt i avall de festa en festa, gastava els diners que tenia i els que no tenia al costat dels que acabaven de cobrar la pansa al port de Dénia. Era tan maleït per les dones com a col·laborador necessari, si no inductor del delicte, quan veien tornar els marits sense diners, concelebrat pels fadrins i fadrines que buscaven marit en les festes que amenitzava. Bevia i conversava amb tothom, però sempre es mantenia un cert distanciament, diríem que professional, si no fora quasi sempre dins de l'ebrietat. En tot cas, no tenia fama de persona accessible, i fins i tot els que més temps havien passat amb ell no tenien sensació de conèixer-lo més que de forma superficial. Així mantenia amb pràcticament tothom una relació cordial, en alguns casos agradable, però distant. L'única excepció era el seu nebot Josep, fill del seu cosí Salvador, el qui s'havia quedat la botiga dels avis. El xaval tenia una autèntica vocació per la música i havia sentit interès per l'ofici de dolçainer, que, òbviament, despertava l'hostilitat dels seus pares, de la resta de la família i també del capellà, que havia aspirat a que aquell jove de cabells foscos i ulls curiosos seguira el camí del sacerdoci, o com a mínim dels estudis formals. Però aquell preferia el camí de la música i exercia de tabaleter i complement imprescindible per a la tasca de son tio. Només a Josep, en els oasis de sobrietat, es confiava Tolo. Va ensenyar-li música, però també els coneixements que hi tenia, els acudits, cançons i contalles, i molt esporàdicament alguna història dels horrors de la guerra. Un poc en bescanvi, Tolo dormia algun dia la mona entre les palles del magatzem de la botiga i rapinyava algunes de les sobres. Assolida la segona meitat de la dècada de 1910, la preocupació principal de Tolo Segarra, a banda de l'habitual de sobreviure, era llegir de refiló algun diari per si Espanya entrava finalment en la Gran Guerra Europea, i el seu nebot, que complia el servei militar, acabava obligat de rebot a morir en una trinxera belga com tants coetanis europeus de la seva generació. Sentia comptar amb un hereu familiar i d'ofici, que és més del que mai s'havia pogut imaginar que tindria. El que pensara d'ell la resta del poble, com sempre, li tenia exactament igual, sempre i quan li pagaren. Els anys van anar passant i alguns pensaven que ser neutrals en la guerra que estava dessagnant Europa i el món sencer resultaria rendible per a Espanya. Però quan semblava que la fam i l'emigració de feia apenes uns anys podien ser només un malson, les coses es van començar a tòrcer. Arribà l'escassetat, faltaven aliments, pujaven els preus, els problemes florien arreu i aleshores, traca final, la grip. Al principi semblava només una grip estacional, però resultà ser 25 voltes més mortal que l'habitual, i a més es cebava i molt en la gent jove, causant una gran mortaldat al llarg i ample d'una Europa encara amb les trinxeres obertes. Van prohibir-se les entrades i eixides del poble, les visites als cementeris, i es mirà encara amb més recel els forasters. La gent fugia dels infectats en direcció a les casetes de renda, a les partides rurals amb tal de no mesclar-se, tal era la por que tenien.
Josep Segarra, el nebot de Tolo, que complia el servei militar al coll, va ser un dels malaurats infectats. De tanta por com tenien, amb el jutge infectat i el retor en quarantena, l'alcalde no va permetre que els malalts entraren fins a l'antic hospital, dins del recinte abans emmurallat. Quedaren a l'entrada del poble, al costat de l'ermita de Sant Joan, és a dir, literalment a les portes del cementeri. Doncs és en l'ermita on, a banda de fer la gran festa del solstici, guardaven els morts abans de soterrar. Josep Segarra, al costat de dos companys, també de permís, va anar-se'n ràpid d'este món, i son tio i mestre ni tan sols va tindre temps d'acomiadar-se'n. Quan se n'assabentà, ja era tard per als dos. Tolo Segarra es va enfonsar i va decidir de posar encara més distància amb el seu entorn. La mena de relació correcta, però distant, que mantenia amb tothom va tornar-se glacial. Es va dedicar a pescar de forma regular com no ho havia fet en la vida, per mantindre una mínima rutina i el cap ocupat en les faenes manuals. Sense apenes encàrrec, ni per tant diners a causa de la pandèmia, va anar de mica en mica abandonant l'alcohol i els seus hàbits. Havia perdut la il·lusió per la festa, sentint-se l'últim de la seva tradició i sense ningú a qui transmetre-la. Mentre anava passant les fases de dol, va resoldre no tornar a tocar i, en la mesura del possible, tampoc xafar una xàbia que ja només li portava records dolorosos. Aquell any, per culpa de la grip, no hi hagué porrat ni festa de Sant Joan a la porta de l'ermita. Tampoc el següent, en què va tornar a haver-hi una altra passa. Ningú no tenia ganes de celebracions i menys a les portes del cementeri. Quasi ningú va preguntar-se en aquell context què se n'havia fet del dolçainer, i es diu que en quasi 2 anys ningú no va saber res d'ell, i si ho sabien se ho van callar. Sembla que si no hi havia festa pel mig, ningú no el trobava a faltar. Quan van haver passat un parell d'anys, el senyor retor semblava haver-se fet l'amo únic de la situació. Havien tornat les processons i els oficis religiosos. I la gent del poble demanava per la salvació de les ànimes al Crist del Calvari, de manera sòbria i recatada.
però les collites havien sigut minces diversos anys seguits. I una part dels llauraors locals s'havien agrupat sota els auspicis de l'església per formar una cooperativa dedicada al blat i al raïm de moscatell, per fer front als senyorets i als seus preus abusius. En resum, valia més tindre el retorn de cara. Tenint ja el retorn content, Jaume Buigues, president de la cooperativa, va pensar en la idea de recuperar la festa de Sant Joan, més popular i més pagana, per a demanar per les collites i captar nous socis per a l'entitat. La cooperativa, però, no era sola. Existia també una fraternitat obrera de treballadors autoorganitzats d'idees anarquistes i socialistes molt més subversius, és clar, que en els primers. La cooperativa Jesús Nazareno buscava, doncs, fórmules per atraure la gent a la seva associació de xicotets propietaris, devots i assimilables al sistema. I don Jaume va contar-li la seva ocurrència a don Vicent en un dels seus esmorzars de prohoms. Tie, don Vicent, he estat pensant i no creu vostè que podrien recuperar el porrat i la foguera de Sant Joan enguany? Els pitjors temps han passat i una festa seria una bona manera de celebrar-ho. No creu? Guapo, ni pensar-ho. La gent jove necessita festes i balls on conèixer-se i festejar. I igual és millor que ho facin amb un sant pel mig. Amb la gent de la parròquia, amb els anarquistes. La cooperativa podrien pagar una part si vostè ens ajudara. Per fer foc i balls, poc necessiten els pagans a l'església de Roma. Ara que ja no es fa, de veres trobes que necessitem cosa de tan mal auguri com una festa a la porta del cementeri? Mossèn, no siga així, home. Si volen, que se la facin ells. A mi, quan es pon el sol i fora de les muralles, ja et dic que no en trobareu. Bé, no s'ofenga, home. Ho podem intentar per el nostre compte, però necessitarem ajuda, Sap vostè que se n'ha fet de trol dolçainer? Sense els passos de ball i la música de la dansa no hi ha festa de Sant Joan que valga. I diria que és l'únic que se la sap. Fill meu, si parlem de profans d'este poble, aquell de qui em parles és el capità general. Crec que no l'he vist a missa des del primer dia que va combregar. I d'això en farà més de 30. I en dec quedar curt. Crec que si vols una festa profana, te les hauràs d'apanyar sol. I allà va quedar la cosa, i ni un ni l'altre no van tornar a preocupar-se'n en excés. El mossèn perquè pensava que si no en parlava seria menys probable que es tornara a celebrar. L'altre perquè, ocupat amb les funcions pròpies de la cooperativa, va pensar que acostant-se la data algú altre se n'ocuparia si li interessava. Passaren els dies i els mesos i no se'n tornà a parlar. A pocs metres d'on parlaven el senyor president de la cooperativa i el senyor retor, una jove del poble de nom Joana Cruanyes i les seues amigues Llúcia i Àngels havien escoltat la conversa i s'havien quedat rumiant en les implicacions. Ho has escoltat, Joana? Jo crec que hem de fer alguna cosa.
Ni un ni altre havien caigut en que no estaven sols mentre parlaven i que, com a bons homes drets i fets, acostumats a portar la veu cantant, no eren precisament discrets. I no serà millor que ho conté jo? Sempre vos toca parlar als homes o què? Raó tens, conta-ho tu. Primer que res, a mi em diuen Joana. Joana Cruanyes. I trobe que a este poble la gent no té sang a les veles. Estem a 22 de juny. Ja fa 2 o 3 anys que no hi ha festes de cap classe, només processons i misses. Mentrestant vaig sentint dir que quina llàstima que ja no hi ha festes i que quines ganes. I res, no vaig moure. Ja heu sentit a don Vicent i a don Jaume, que tots són excuses i problemes de principis. I jo trobe que és que tampoc tenen ganes de baixar el llom. Les meues amigues que em diuen: Joana, que si no tenim festes ni ball, com coneixerem nòvio? Se n'aniran tots a la guerra i en quedaré per a vestir sants. A tu no et fa patir quedar-te sense marit? I jo lo que estic farta és de sentir-les com es queixen, que no tenim ni 20 anys i només pensen en casar-se a veure si les trauen de casa. Aixina que per a no sentir a uns i a altres, amb tant de mil homes i espavilats que tenim per ací, li toca a una joveneta moure el cul. Anirem les tres al Raval de la Mar a preguntar-li a Isabel que alguna idea tindrà. Isabel, la de les danses, havia arribat a Xàbia molts anys enrere. La majoria no recordaven des d'on. I segurament, per la seva condició inicial de forastera, havia mostrat des de ben pronte un interès per estudiar la idiosincràsia local en molts aspectes que la majoria d'autòctons de cognoms menyspreàvem com a residus del passat. La festa de Sant Joan era un d'estos temes. Per a la majoria de gent era una cosa que celebrava sola i prou. Com si d'una recepta màgica es tractara, Isabel va descriure-li els elements necessaris. Per al ritual del foc ens calen diverses coses. Una o més fogueres, òbviament, a ser possible de trastos vells i coses de què ens volem desfer. Herba de vidriella per fer corones, faves i aliments de temporada, balladores i balladors que dirigeixen la dansa desordenada dels salts dels participants. Però sobretot necessitem la música. Les tocates de Sant Joan s'han de fer amb dolçaina. Tolo Segarra li les va ensenyar al seu nebot, però clar, ara només les coneix ell en persona, de manera que si no el tenim a ell, poc podem fer. Tindrem festa però no ritual, i si les collites d'enguany van malament o un grapà de parelles es separen, la gent es tirarà la culpa dels mals auguris. I aleshores què fem? Tolo viu ara al Portitxol. Jo et puc dir quina casa és. Si tu el convences de tornar i de fer les corones, jo m'ocuparé de la resta. Però ho tindràs difícil. És molt cabut i no vol saber res de ningú. Si tot va bé, ens veiem demà, just després de dinar a l'ermita de Sant Joan. Però com abans que res era cabuda, Joana va assumir el repte personalment sense saber del tal Tolo més que 4 coses bàsiques i coneixent vagament la seva cara. Era massa jove per haver-lo tractat en el seu apogeu festiu. Coneixia, això sí, la seva perícia musical. Havia après prou música de menuda per a distingir un bon d'un mal intèrpret i no deixar-se enganyar per les aparences o la reputació. Però poc més que això. Mentre queia sobre el poble la nit més curta de l'any, la del solstici d'estiu, Joana va eixir del poble encaminant-se directe a buscar el dolçainer. Amb diverses hores de marxa per davant, no podia permetre's el luxe d'esperar a l'endemà.
Arre acabant! Vege si ha corregut terres, que ha anat a la Granadella. Llarga, llarga! Ha pujat al Portitxol i a la cala sardinera. Siup! Si es mira la badia de Xàbia des del Cap de Sant Antoni, des del Pujol de Santa Llúcia o el mateix campanar de Sant Bertomeu, la tanca pel sud el Cap Prim o de Sant Martí. Vist des del nord, el cap sembla molt més gruixut del que és en realitat. La silueta de la illa solitària del Portitxol sembla, vista en perspectiva, formar part del cap. Així, ocultes a plena vista, han estat tant la partida com l'illa del Portitxol la majoria de la seva història, de l'edat de bronze passant per fenicis, romans i andalusins. Aquella nit de solstici, a banda d'especialment curta, coincidia amb la lluna plena, i Joana podia caminar sense servir-se de cap fanal o llum artificial. Per orientar-se correctament, va baixar del poble a la mar i d'aquí, resseguint la costa, arribar fins a l'entorn de l'illa on Isabel li havia indicat que es trobava la vella barraca de Tolo, la que havia sigut la casa del seu iaio homònim. Joana havia de passar primer pel muntanyar, un sistema dunar on l'arena, amb el pas dels segles, s'havia convertit en tosca. Sí, desastres urbanístics a banda, la badia i l'àrea marítima del temps de la nostra protagonista, la que va pintar Sorolla apenes uns anys enrere, i l'actual s'assemblen bastant, en l'àmbit terrestre les coses han canviat molt. Una llarga estona més tard, i després de pegar algunes voltes, Joana arribava a dalt del Portitxol, a la vista de l'illa il·luminada per la lluna plena, i es disposava a buscar la casa que Isabel li havia indicat, quan, recolzada en una creu del camí, va quedar-se adormida. Estava somiant en tocs de dolçaina, balls i fogueres, i la imatge repetida d'una casa amb portes i finestres pintades de blau fosc quan algú va despertar-la. Encara era nit tancada. Eren dos homes carregats en cabassos, que en obrir millor els ulls va adonar-se que contenien peixos a banda de dos canyissos. Era fàcil deduir que venien de pescar, i per l'equip devien vindre d'una de les pesqueres de la zona, de difícil accés i gran perillositat. Un dels dos va avançar-se i se li va adreçar. Què fas així, xiqueta? Buscant a Tolo Segarra. Estic intentant tornar a organitzar la festa de Sant Joan.
Doncs l'has trobat, però pots tornar-te per on has vingut, si és que trobes el camí. Tolo i el seu company, que no s'havia molestat en presentar-se, van allunyar-se sense dir-li res més. Si estava implícit o no que els podia acompanyar, no va quedar ni confirmat ni desmentit per la seva forma de reaccionar. Mantenien una conversa animada al voltant de l'èxit de la jornada de pesca, com si no s'hagueren trobat a ningú pel camí i no foren les tantes de la nit. Joana, per la seva banda, estava encara massa adormida com per a respondre de forma articulada i convincent. Així que, com va poder, es va alçar i va seguir a certa distància als dos homes, com un ratolí darrere del flautista de Melín o una ovella seguint el ramat. No molt de temps després van arribar a dues cases menudes, quasi adjacents, una a l'altra, on els dos homes van acomiadar-se de forma eixuta, però alhora d'alguna forma afectuosa. La casa que Joana va entendre que era la de Tolo tenia, tal i com havia somiat, la porta i un parell de finestres pintades de blau. És possible que Isabel li haguera fet alguna referència al respecte? No podia recordar-ho. En arribar a la porta, el vell dolçainer es va girar sense dir-li res. Esperava que ella diguera alguna cosa. Em diuen Joana i sóc de la família Cruanyes. A ma casa sempre s'ha dit que els Cruanyes érem una de les famílies il·lustres, no només del poble sinó de la comarca, que teníem negocis ací i allà, cases bones i algun palau. Però els Cruanyes que jo conec són pobres, amb dignitat, i no li devem res als senyorets. A casa som treballadors de la fraternitat obrera. En fi, que no sé molts anys fa que la llei diu que les xiques tenim dret a estudiar. Però al final, roda i volta només estudien 4 i sempre els retorns pel mig. 4 coses, portar la casa i ben jovenetes a cosir i sus labores. Per no tindre dret no tenim a votar. Si a banda de costura sé 4 lletres, 2 números i un poc de música i de cultura en general, és gràcies a la fraternitat, que volen que ens preparen per a la vida. Ara que tots els xics els envien a morir a Marroc, com els nostres pares a Cuba, diuen que no estarà de més que les xiques sapiguem escriure i sumar, que mos tocarà fer-mos càrrec de les cases, els negocis i els bancals, que la guerra del RIF fa mala cara, però el senyor rector i l'alcalde no ho veuen clar i mos prefereixen tancaetes a casa. Bé, vostè sí que va estar a la guerra, no? Lo primer, tracta'n de tu, o ja pots anar-te'n. Sí, vaig estar a la guerra de Cuba, però no tinc ganes de parlar de guerres ni d'exèrcits. I en esta vida no m'han portat res bo. Em van llevar les ganes d'ensenyar i fins i tot tocar. La cosa que més estimava fer en esta vida. El que volia dir-li... Torna. Dir-te és que el poble necessita alguna alegria. Han sigut molts anys de mort, de males collites, i ara estem embarcades en una altra guerra que ni ens va ni ens ve. I cadascú mira per ell. Les que busquen nòvio perquè no en tenen, el retor al seu negociat i els senyorets i la cooperativa tan barallats en la teoria, en la pràctica, tots obrant per interès i no movent un dit allà on no veuen guany ràpid. A mi m'ho diràs. Encara que en el dia a dia no ho demostre massa, Xàbia es mereix una altra cosa. I la gent jove més encara.
no tot va de benefici personal. Crec que no t'he vist mai, però els cruanyes que jo conec són gent humil i ben honesta. Quan va faltar el meu nebot, tabaleter i aprenent, vaig prometre no tocar mai. Em resulta tentador, però no trencar els meus boig. Pots quedar-te a dormir si vols, i demà ja t'indique com tornar. Tolo, que venia d'un llarg dia a la pesquera, va dormir el somni dels justos. Mentrestant, Joana no va poder dormir, pensant en la dificultat de convencer-lo o tornar derrotada, ferida en l'orgull al dia següent. Mentre esperava, va trobar-se al costat de la xemenera la vella dolçaina d'olivera de Tolo i alguns fulls de partitures escampats. La imatge no corresponia al discurs que acabava de sentir sobre abandonar la perspectiva de tocar. La jove tenia alguns rodiments musicals. A la fraternitat comptaven amb un piano vell, en què ella i un parell més d'alumnes havien après fonaments de solfeig. Ocasionalment, un parell de membres veterans de la banda els havien ensenyat a fer servir instruments. A ella mai no li havien interessat en excés. Era un món molt masculí i poc amable. Més es va sorprendre a si mateixa quan es va veure agafant la vella dolçaina, provant la posició dels dits i atrevint-se tímidament a llegir algunes de les partitures per passar l'estona. Joana n'hi havia advertit que s'havia posat a tocar. Tolo es va despertar amb una actitud no precisament amable. Encara no s'havia fet de dia. Calia despertar-me a toc de diana com quan estava a l'exèrcit? I per cert, no m'havies dit que toqués la dolçaina. Si ja saps tocar, per a què es fas falta? El rius de mi? Després de la pertinent explicació i d'una reflexió en silenci, Tolo va sorprendre Joana amb una proposició. Si Joana era capaç d'aprendre la peça que li ensenyaria i de seguir-la a dur abans de l'hora d'esmorzar, li prometia abaixar-se'n amb ella al poble. Això està fet. Ves mullant la canya. Havent esmorzat i ja conjurats, alumne i mestre van iniciar el llarg camí de descens cap al poble. Si havia d'haver festa per la vespre de Sant Joan, més enllà de tindre música, estava tot per fer. Joan no confiava gens ni miqueta en que la cooperativa, el retor o les forces vives hagueren espavilat en la seva absència. Tolo va reflexionar en veu alta.
Xiqueta, a mi m'has convençut, però falten dolçainers, tabaleters, ballaors i ballaores. Pues quedarà una festa deslluïda. Amb 4 matalls tocant en l'ermita tancada en pany i clau, no podem fer res. Algú tindrà que avisar la gent del poble que el foc no es fa sol, ni es tornaran soles les faves. Ni crec que se'ls multiplique a soles el pa i el vi, a no ser que es doni algun tipus de miracle que ni tu ni jo esperem. Espavilem. Just abans d'anar-se'n i d'una forma discreta, apenes un xiu-xiueig, va donar a Salvador, el seu veí, un encàrrec en veu baixa. Aquell va sentir i va desaparèixer en direcció a sa casa. Ni Joana va advertir. I així, mentre el sol encara no estava alt, van emprendre el camí, muntanya avall, buscant el Montgó i el poble a les seues faldes. Quan ja havien recorregut més de mig camí i es trobaven ja al Pla de Xàbia, a la vista del campanar, Joana va caure en una cosa essencial que se li havia oblidat. Ens falta la vidriella. No hi ha ritual de foc sense corones de Sant Joan, però jo no sé ni on trobar-la. I encara que la trobem anant a peu, tampoc tenim manera de portar-ne prou per a tots. Què farem ara? Tolo tenia encara menys idea que Joana sobre el particular. Tots els anys que havia tocat a la festa simplement s'havia trobat tota la logística ja enllestida. Jo sóc d'arribar a la festa a taula parar. Sopar, beure, tocar i cobrar. Veure's en l'angle de ser organitzador era una cosa nova per a ell i no tenia respostes als requeriments de l'alumne i va guardar silenci. En això estaven que en girar el camí van veure aparèixer de forma providencial un home major conduint un carro buit arrossegat per un macho. Joana se li va adreçar. Bon dia, bon home. Sap vostè on trobar vidriella? L'home se li va quedar mirant alternativament a ella i a Tolo, sense obrir la boca. Som Joana i Tolo. Intentem organitzar la festa de Sant Joan i necessitem ajuda per a trobar la vidriella per a les corones. I a vostè com li diuen? Aixina comencem millor. Jo sóc Pepe Tono i la meva dona m'ha enviat a collir. Pepe Tono, cui me pomes, Concepció que altes que estan. Si les rames no s'acachen, pomes no se'l colliran. Poc abans de l'hora del migdia, havent ajudat el tio Pepe Tono en els seus encàrrecs, els nostres protagonistes creuaven el Gorgos, sec en aquella època de l'any, pel pont del llevador amb el carro carregat fins amunt de vidriella. Per l'hora que és i amb tot el que m'heu ajudat i acompanyat, no puc més que convidar-vos a dinar. Ma casa està en les Senyoles i ho teniu molt a prop de l'ermita de Sant Joan, si heu quedat allà. Podeu emportar-vos el carro i el macho si me'ls torneu d'una peça de mà.
Mentre els nostres protagonistes acompanyaven Pepe Tono en les seues peripècies i no podien sinó acceptar la seva hospitalitat, Isabel de les Danses havia aprofitat el matí de valent. De la plana del Montgó fins a Voramar, cada persona que coneixia els passos de les danses fou avisada. Ho feu discretament, ni el retor, ni l'alcalde, ni el president de la cooperativa no van tindre temps de saber-se'n. Faltava, però, encara la qüestió dels músics. I així arribà el ple de sol del dia de la festa major, i ningú al poble de Xàbia hauria apostat un xavo a que aquella nit hi hauria festa de cada classe. Acostant-se a l'ermita de Sant Joan a primera hora de la vesprada, tal i com havien convingut Joana i Tolo, van veure un grup nombrós de gent congregat a la porta, buscant ombra i refugi del sol de juny entre els escassos arbres de la porta del cementeri. D'entre ells, un grup menut que no passava de 4 persones corresponia a pobladors del Portitxol. Clarament apartats de la resta, que semblaven haver vingut a llom de mules amb vestit de faena i carregant els seus tabals. La resta, un grup més nombrós, al voltant d'una dotzena, van identificar-los com els ballaors que Isabel devia haver congregat. Hi havia de diferents edats. La majoria d'edats compreses entre la de Tolo i la de Joana, amb qui no havien coincidit excessivament, és a dir, entre la vintena i la trentena d'anys. Fet i fet, comptàvem amb 3 mules, un carro ple de vidrella arrossegat per un macho i uns quants ballaors, però seguien faltant los músics. Amb tan trista comitiva, poca festa hem de fer. Com deia el savi, el moviment es demostra caminant. De moment improvisar no ens ha anat malament. Tinc la intuïció que estem en un dia de sort i algú més se'ns unirà. I encara així, per descreguts que siguem els dos, deixem-li marge al sant per fer algun miracle. Joana, la gent vol ballar-la a dansar, que no la tocareu. Sí, així se'ns farà més curt. La donsaina avisa i també el tabal, i a ballar les danses tot el món se'n va. Parram, plam, pataplam, parram, plam, pataplam, repiquen postisses, redoblant tabals, toquen les donsaines, no poden parar. Parram, plam, pataplam, parram, plam, pataplam, baixen les parelles, carrer nou avall, ballen les passades, passen repicant. Vinga, vinga, aneu fent quadres i començarem a ballar. Quan ja ascendien camí cap amunt per entrar cap al poble per l'antic raval extramurs que el carrer Nou articula d'est a oest, els va semblar sentir una melodia. Un ritme de passodoble que se'ls acostava des del nord, com procedent del turó de Santa Llúcia. Primer tènue, i després cada vegada més forta. Tot i l'escepticisme de Tolo, però confiant en Joana i la seva recentment estrenada fe en els miracles, van esperar l'arribada dels desconeguts. Al cap de poc, van presentar-se per un revolt del camí Canons els responsables del soroll. Una desena de músics, equipats amb instruments de vent, alguns històrics i algun altre més jove. Sentiu eixa música? Són els músics del passacarrer de Santa Llúcia. Compteu amb nosaltres també. Si Xàbia té la seva festa d'entrada a l'hivern, no podrà tindre també la de l'estiu. Però la festa de Sant Joan és de la dolçaina i els músics de Santa Llúcia de dolçaines no en tenim.
Abans que Tolo poguera obrir la boca en resposta, dels sarrons dels ballaors van eixir un grapat de dolçaines que van repartir entre els músics nouvinguts. Aquells, per la seva banda, van deixar els instruments al carro del tio Pepe Tono i es quedaren mirant cap a Tolo i Joana. Ja tenien dolçainers, tabaleters i ballaors, mules, un macho i un carro, i estaven al cantó del carrer Nou. Ja sense excuses, només quedava començar a desfilar. I les veïnes i veïns comentaven d'un costat a l'altre. Sentiu? Són ells! Venen pel carrer Nou! Ja estan ací! Ja estan ací! Han arribat els de Portitxol! A la placeta del convent, que donava accés al recinte emmurallat, venint des de Ponent, i on abans havia estat el portal de la ferreria, s'havia congregat un bon estol de vilatans i vilatanes que esperaven l'arribada de la comitiva. S'havia corregut la veu pel poble de que se n'esperava una de grossa i el soroll de la música havia fet la resta. En girar el cantó del carrer Nou i acostant-se ja la comitiva a la ronda de les muralles, d'entre ells va avançar-se un home jove que no semblava de gran complexió física i amb una veu inesperadament potent va declamar: Pobladors i pobladores de la noble i lleal vila de Xàbia, vos vull fer saber que ja han arribat a la població la fira i festa del nostre Sant Joan. Pobladors i pobladores de la noble i lleal vila de Xàbia, llanceu al vol les campanes en toc de festa major. Enrameu els carrers, agafeu vidriella i feu corones, que al voltant de la foguera el poble s'ha de retrobar. Pobladors i pobladores de la noble i lleal vila de Xàbia, demane la vostra participació i acatament com requereix la festa, que porteu trastos i fustes, faves, vins i viandes, perquè el foc del solstici tots els mals s'ha d'emportar. Pobladors i pobladores de la noble i lleal vila de Xàbia, ja han arribat els músics, les dolçaines i els tabals, les balladores i balladors, uniu-se a la comitiva de la colla Portitxol.
En cosa d'una estona, la gent va respondre massivament a la crida. Davant de l'ermita van començar a pilar-se trastos per fer una foguera com el poble no havia vist en molts anys. I com que prompte va començar a haver massa material per a una de sola, n'apilaren també al llarg del camí per a la ronda de les antigues muralles per fer unes quantes fogueres més. El mateix passà amb la vidriella. Quan la del carro de Pepetó no es va acabar, en poc temps més i més veïns es presentaren amb els seus propis, recollits als barrancs i partides del terme més properes al centre urbà, fins que tothom que va voler participar va tindre la seva pròpia corona de Sant Joan. Sobraren les faves i carxofes per torrar. Va córrer, generós, el vi que havien guardat en els anys anteriors i la jugada acabà, com no podia ser altrament, amb les bacores. Tot el món es van recordar durant molts anys d'aquell Sant Joan. I cada vegada que algú s'havia de fer càrrec d'organitzar les festes, imitava i es proposava superar aquelles, les de l'any després de la grip, les festes que van vindre del Portitxol. Ens faltava, ho sabem, una història per tancar. Les amigues de Joana no van trobar nòvio aquell any, ni falta que va fer. Mentre Joana tocava la dolçaina, Llúcia i Àngels van aprendre de ballaores i ballaors alguns passos bàsics. A mitjanit, amb vi pel mig, van desistir dels seus rituals d'endivinació i van eixir a ballar, corones al cap, usant la fórmula dels amants de Sant Joan. Esguinalda banda, por el amor de Dios. Esta nit de l'esperança ballaran les dos. I el que va passar després ja és cosa seua. I això era i no era a reburro polseguera. Conte contat i ja s'ha acabat.